La siguiente parada dentro del recorrido que estamos haciendo por las empresas de Catarroja es en la Plaza Mayor, concretamente en los números 9 y 11, donde están situadas las oficinas de Assessors Informatics. Si quieren recorrerlas con nosotros, háganlo porque estoy seguro que les va a interesar. En Assessors Informatics som especialistes en la consultoria informàtica, fabricació i implantació de software, hardware, xarxes i telecomunicacions. EVA és una aplicació informàtica potent, fàcil d'utilitzar, flexible i modular que ajuda a gestionar i controlar de forma integral les següents àrees de l'empresa: logística, comercial de compres i vendes, cartera de cobrament i pagament, comptabilitat, màrqueting i producció, internet, Office i EVA 100% integrat a EVA. Som col·laboradors directes de Hewlett Packard. Disposem de solucions integrals des del PC client fins als més sofisticats servidors i clustering. Som especialistes en implementació i manteniment de productes Microsoft. Donem solucions informàtiques a empreses ubicades a Lisboa, Madrid, Saragossa i Barcelona, i especialment a empreses ubicades a la Comunitat Valenciana. Hasta aquí nuestra visita, agradeciendo a todo el equipo humano que forma Assessors Informatics y en especial a su gerente, don Arturo Bradolí, la oportunidad de visitar una empresa moderna y a la vez tan interesante.